soc alumna ajudant, la meva experiència com a alumna ajudant ha sigut molt bona perquè ajudem a la gent, se reunim cada 15 dies per a mediar i ajudar als xiquets que tenen algun problema, tratem casos fàcils, els difícils els passem als mestres de mediació que duen els casos més difícils i nosaltres ajudem als xiquets que no tenen amics, busquem grups, ajudem algun cas que siga facilet. Per a mi, lo de les alumnes ajudants, me pareix bé i nosaltres el que fem és ajudar els xiquets que estan sols al pati i els ajudem a relacionar-se amb més gent i ja està. I solucionem els problemes. Sí, ara acabem de dir uns ajudants d'ajudar a una gent que havia tingut un problema i ho hem solucionat. La tria dels alumnes ajudants la vàrem fer mitjançant un parell de sessions a cadascuna de les tutories, segons la qual en la primera sessió explicàvem un poc el que consideràvem que havien de ser els tributs o les qualitats dels alumnes ajudants i després en la segona sessió ells feien a mode de votació clàssica, triaven el que ells consideraven que podien ser els representants. Vàrem fer un llistat, primer, segon, tercer, etc. Triàvem sempre 2 xiquets i 2 xiquetes de cada classe i aquells que quedaven fora d'aquest nombre de 4 alumnes ajudants quedaven en reserva i així vàrem fer. Mireu, el projecte és nou d'enguany, consisteix en 2 xiquets i 2 xiquetes de cada curs de primer de l'ESO i ells són els que detecten els problemes o conflictes que van sorgint de les seues classes i posen solució. Intenten resoldre'n, parlen primer se debateix cada problema i pensen com han d'actuar per tal de resoldre aquest conflicte o aquesta situació complicada. Es reuneixen de classe cada 15 dies, és a dir, una setmana tenen la tutoria normal i a la setmana següent es reuneixen els professors